Si ens veuen, si ens troben. Qui? Pot pujar algú? Si puja algú, serà per fer el mateix que nosaltres. Ah, potser sí, no hi havia pensat. Primer mires un cul i t'agrada. I vols tocar-lo i tastar-lo i penses, quan el tasti, au, cap a un altre. Abaixa't els pantalons i els calçotets. Amb la teva jefa, jo no sé què faria. Fa por, realment. Fa cagar, la teva jefa. A mi sempre m'ha fet cagar. De por, vull dir. Només tu infringeixes les normes i no et denuncio perquè som amics, així que ja ho saps. 2 anys que no plou i precisament avui hauria de... No, tranquil. Vols sortir amb mi aquesta nit? Què? Per fer què? No sé, per parlar, per sopar, per... Pot venir la meva dona? Perquè jo no em considero gens atractiu. Ara que ho dius, jo la veritat el trobo lletgíssim. Ho veu? De debò, No sé si la meva opinió podrà ajudar-lo. Sí, corrobora la meva idea. Quina? Que com més lleig es troba un, més agrada als altres. Les veus que només jo sento venen de fora de mi i llavors penso que no és el meu cap, que jo sóc una escollida, una nova Joana d'Arc. És vostè tan imbècil, tan limitada, tan patètica que m'entendreix. No sé què dir. Doncs calli! No puc ser mare, sóc estèril. Què li passa? Fuma! No la tornis histèrica, em sento que la tornis histèrica! Calla, pesada! N'estic fart de les dones fortes. Carnot, carnot, carnot! Ens han fet molt de mal aquests 2 anys i mig sense la pluja, però ja és aquí.